¡Despelléjalo! ¡Igor! Espabila, a ver si sales de esa adolescencia. ¡Pan! La taula i la cuina, el menjar, és molt important. Jo crec que les famílies es reuneixen al voltant del menjar. I també, com que és una comèdia que parla de la mort o un melodrama que parla de la mort, situar-ho en una cuina em dóna molta vida. Ai, però m'ho he passat superbé. Ha sigut impressionant. És que acabo de veure una sortida de sol. Doncs jo interpreto la Ivonne, soc la Ivonne, que és la germana petita, i és una noia molt oberta, molt feliç, o això intenta ser, i que encara no ha trobat el seu lloc a la vida, no? Està intentant provar els límits i, bueno, és una persona que li agrada a tothom, se sent atreta una mica pel món en general, molt fresca i molt còmoda amb ella mateixa. Jo crec que no té gaires problemes. ¿Qué cosas hacéis vosotras para decir que sois novias? Pues no sé, mamá, pues cosas normales, pues vamos al cine, hacemos cenas románticas con velitas, salimos, yo qué sé, y la semana pasada pues fuimos al zoo. Es lo que yo digo, una amiga. ¡Y se comen el chichi! ¿No cuentas nada o qué? Ahora lo importante es el papel que papá te firmó para vender las acciones. ¿Dónde está ese papel? El meu personatge és la Inés. La Inés és la germana gran. I en un principi sembla com si fos... Bueno, la que té ja tota la vida resolta. Està casada, no té fills, però té un nivell adquisitiu alt i sembla que la seva vida és fantàstica. Però no, però realment hi ha coses importants que li passa i això es veu en el transcurs de l'obra. Porque volverás, ¿no? Pues quédate en Valencia con todas las naranjas. ¿Sabes? Te atragantas con una de ellas o te ahogas en el zumo de naranjas. No pienso comer una naranja en mi puta vida! ¡Pedazo de cabrón, hijo de puta! A vegades quan hi ha un drama, no? Quan arriba un moment, aquest drama que es transforma pràcticament en tragèdia, a mi em produeix riure. No voy a cotizar una mierda. Inés, estás acabada. Bueno, és una dona lluitadora que s'ha tret sempre ella les castanyes del foc i aleshores això al llarg de la vida et dona un pes específic, no? Cosa que la meva germana petita doncs, encara no ho ha pogut demostrar per la joventut i la meva germana gran doncs, per l'opció de vida que va triar els anys li han passat factura, li ha passat factura aquest no haver-se buscat ella la vida, no haver estat ella mateixa. Potser a la Irene, el meu personatge, això és tot el contrari que ella. Aleshores arriba en aquest moment en l'obra que ha trobat l'home de la seva vida, però... Te llama, que te llama. Es que no me funciona el timbre. Él es Àlex. Ho sento, podeu comptar amb mi pel que necessiteu, el que calgui. I ell és l'Igor, el meu fill. Jo penso, per mi el meu personatge és l'Àlex i per mi el defineix el sentit comú, per dir-ho d'alguna manera, perquè clar, passa el fet al pare, arriba a una família en què succeeix una cosa greu, que és la mort del pare. Llavors ell arriba no en un bon moment, perquè la presentació d'aquest personatge és en el moment en què mor el pare, però jo penso que aquest personatge, en aquest cas el meu, l'Àlex, dona a aquesta família una mena de, no diria d'equilibri, però sí almenys de serenitat o de serenor, no? Si le veo las orejas al lobo, tendré que sacar la fusta y... Me encantarà. El meu personatge, el que li passa en el primer acte, és com el primer pal fort a la vida. Se li mor el seu avi i és el primer pal fort a la seva vida. Amb 15 anys se li mor algú molt proper. Jo observo i no callo. Dins meu, com a mínim, tot el rato estic donant-li el coco de joder aquesta tia, joder l'altra. Jo estic
estic còmode dins la meva família perquè sempre he estat molt mimat, però és un personatge que veu les coses com molt clares, no? Sap qui és cadú, sap el que passa en tot moment. Je ne regrette rien. Se payer, balayer, oublier. Un canto, digamos, a muchas mujeres que supongo que les ha pasado, que han dedicado su vida porque han querido o porque las normas de entonces eran así y han dedicado su vida a criar a los hijos, a estar con el marido. Y cuando se muere, supongo yo, la mía, yo creo que tiene una rabia de repente, parece que se quiere desmelenar, pero tiene una rabia de me has dejado sola, pero ahora voy a vivir, porque es como una segunda oportunidad y en vez de decidir morirse en vida, pues decide volver a vivir, pero realmente pasa un año y sigue sola. Je ne regrette rien. Car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence.